Soc Santiago Espot i em presento a les eleccions primàries de Força Catalunya que se celebren aquest cap de setmana amb la voluntat d'encapçalar la nostra candidatura a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Vivim moments d'emergència nacional i també econòmica i social a causa de la pandèmia que patim. I el moviment independentista pateix una crisi de confiança motivada pel fet que no sap on el volen dur els seus actuals màxims representants. Afrontar aquests grans reptes que tenim al davant amb el mateix estil i la mateixa estratègia que ens ha dut a contemplar el futur immediat amb una desconfiança absoluta seria suïcida. I és que és indiscutible que Catalunya necessita dones i homes al capdavant amb més preparació, més caràcter i més patriotisme que el d'aquells que fins ara ens representen. Els té avui Catalunya? Naturalment que sí. Avui fan de botiguers, de petits empresaris, de pagesos o ramaders, de fusters o d'informàtics, però demà poden dirigir Catalunya cap a la seva llibertat. Perquè sens dubte aquells que han demostrat saber-se guanyar la vida al marge d'un sou oficial sempre tenen més capacitats i més possibilitats de ser fidels a un ideal. Per tot plegat, les eleccions primàries de Força Catalunya són el primer pas per poder vestir un estol de dirigents que culminin la fundació de l'Estat independent de Catalunya. Personalment em sento preparat per assolir aquest repte i deixaré tots els meus esforços i dedicació. Per això us demano el vostre vot. Moltes gràcies.